celebra una de les seues festes més importants amb l'enfarinada. Com ja és tradició al febrer, el municipi Vall d'Albaida es transforma per viure el Carnestoltes, una de les festes més divertides de l'any. Esta festa és una festa on tot el poble es retroba, amics, familiars, s'ajunten i com veieu tot el món participa en esta festa. Ui, mos encanta. Massa. A l'any que ve ja hem pensat de tornar. Anem a comprar-nos una casa en el poble. L'enfarinada és un dels actes centrals d'aquesta festa amb més de 100 anys d'història. En l'època de Franco, que van prohibir els carnavals, en este poble no van parar de fer el carnaval. Bueno, és una tradició, jo suponc que ho saben tots, no? És una festa per Sant Ramon Nonato, que va ser el que va fer un milagre quan a la còlera i tot això, i entonces li van fer la festa del carnaval. Centenars de persones s'han reunit a la plaça de la Constitució amb una cercavila on les xarangues han acompanyat a les quadrilles disfressades per fer un recorregut pel poble. Una festa que no seria possible sense els quintos, els joves que aquest any compleixen 18 anys i que han treballat durant tot l'any per a realitzar les festes. Home, una locura. Una locura. No veo això, home. És alegria, és emoció, és conjunt de tot el poble. La festa més representativa del poble. Clar. Un acte que ha omplit el poble de Bèlgida de diversió i de festa.